arriba com el llamp d'una mirada, enmig ensordidors trons de paraules. Transcorre fràgilment com un riu subterrani. Creix lent, segur com l'arbre que s'ajeu per acaronar a la terra una rela. Somia com la llum dels astres, com ecos d'estrelles nodrint marees. Tremola en l'illa deserta del desamor o en un desert d'enyors per fer-ne platja. Roman, com una mar teixint d'escuma, l'excelsa onada al verd profund de l'aigua.